Són els alumnes de l'Escola de Música de Valldoreix que avui dissabte han celebrat el concert de cloenda d'aquest curs 2010-2011. Ho han fet al Casal de Cultura de Mirassol en un concert que ha durat aproximadament 2 hores i on han participat alumnes de totes les edats. L'Escola de Música de Valldoreix va néixer fa 12 anys i té avui al voltant de 200 alumnes de diferents disciplines musicals, una diversitat que s'ha reflectit durant el concert. Hi ha hagut obres orquestrades, com el tango de Roxanne en la seva versió de Moulin Rouge, o grups instrumentals que han tocat, per exemple, una obra de Haydn o un tango de Gardel. El concert l'han començat els més petits, amb un homenatge a la nova cançó Han cantat les lletres de Lluís Llach, Jaume Sisa i Ovidi Montllor. El director de l'escola, Manel Cerdà, es mostra satisfet de l'esforç dels alumnes i assegura que és una recompensa a la feina feta. Però el treball és un treball a tot el curs i per tant el que es veu és això, no? Hi ha realment una feina molt, molt, molt important. Els nervis no van trair els alumnes que van fer un bon paper damunt l'escenari, explica Manel Cerdà que el professorat segueix il·lusionat amb aquest projecte. Sí, a veure, una de les característiques d'aquesta escola és el compromís que té el professorat. En general és un professorat jove que ja fa anys que, a més, treballa aquí, que sent l'escola molt seva, i de projectes aniran sortint i els agafarem amb la mateixa il·lusió, si no té poc sentit dedicar-se a aquesta feina.